Matèria de Bretanya. He escrit aquests grapats de fulls perquè volia rescatar, salvar de l'oblit tot un món deserts i de coses viscudes. Possiblement, la realitat semblara transfigurada. Jo mateixa també estic perdent la condició de testimoni d'uns fets passats i comence a participar activament en aquest joc de remembrança. Entre Cap Negret i el poble. La mar vivia en una badia molt gran. Un dels cantons d'aquella badia era la casa de la mar que s'anomenava la Punta de l'Albira. Però tornant al meu avi, recorde que, malgrat i no saber si ell era republicà, el sentia mal parlar dels Borbons i deia que havien estat fatídics per a la nostra història. Anar a Alacant, que està com a 50 quilòmetres, era una aventura massa apassionant per a enllestir-la de qualsevol manera. El principal tràfic de la gent, uns cap ací, d'altres cap enllà, era quan arribava l'estiu i tancaven les portes de sa casa. L'estiu era com els partits de llargues que jugaven els homes els diumenges al carrer Fondo. Pilota ve, pilota t'envie. I les pilotes eren la gent que carregava els muls amb les eines més necessàries i les màrfegues de pellorfes de daxes seques, que quan et ficaves al llit feien ric-rac. Enfront mateix de l'estació i de l'escala dels 8 o 10 graons estava la Fonda de l'Estel. I si aplegava algun viatger que no tenia casa al poble, s'hostatjava allí. I només tenia que la planta del carrer on estava el rebedor i la sala de menjar, i el pis alt amb les cambres. Però com que estava a part d'enllà del carrer, per les espatlles donava la mar, i feia olor de mar, i de berea, i de fum de tren, i de sal. El meu avi era de dalt, però ell només volia posar una miqueta de pau entre aquella gent. I jo crec que a vegades li feia por que un dia pogués arribar tot aquell afer a la cort de Roma. Per això mateix convidava de tant en tant tota la clerècia.